veniu de Morella, de Vinaròs o Albocàsser, de Borriana o Castelló, de Segòrbia o de Sagunt, de Xivatxa o a Requena. Benvinguts a València, benvinguts a les Falles, en cremar els monuments ja podeu tornar contents a vostres ciutats i pobles. Si veniu de París, bienvenidos. Si veniu de Madrid, si són de Roma o Milà, benvenuti. De qualsevol lloc del món